Molt bona tarda i benvinguts a lo que és el primer episodi de la segona temporada del Cafè Digital. I com veieu, aquesta temporada l'estrenem, amb un canvi d'imatge. Això, sembla ser un home de luxe, eh? Gràcies a... Anem millorant. Sí, anem millorant, sempre millor. S'ha de dir que aquest any amb ajuda, no? Perquè aquest any tenim col·laboradors. Correcte. Gràcies al Mar. grup Nicanor, a la Mar, especialment, per ajudar-nos a poder realitzar aquest canvi. Correcte, estem molt agraïdes. Comencem aquesta nova temporada, ja hem passat l'estiu, i reflexionant una miqueta a l'estiu, hem arribat a setembre. Què passa a setembre? Setembre és l'any nou dels empresaris, no? Correcte. Tothom se fica les piles, volen començar coses noves i nosaltres no oblidem que tenim l'agència de comunicació i ens venen molts clients, no? Amb certs problemes, volen començar projectes i demés. Correcte. Tota aquella gent que no recorreix a nosaltres, hi ha molts usuaris que s'ho volen intentar fer ells. Correcte. Bueno, nosaltres o empreses com nosaltres. O professionals, freelance. Correctes. Què passa? Com sempre, abrimos melón. Abrimos melón. Vamos a abrir melón ja. O sigui, no hem tardat ni 5 minuts en abrir melón, ja abrim melón. Correcte. Estem davant d'una nova era digital, s'està parlant molt, i com diu el llibre d'Ezequiel Barricard, som éssers digitals. Per tant, el consumidor ha canviat i l'empresari també. Hi ha una nova tendència del do-it-yourself, del DIY, i la gent s'ho vol fer sola, no? I què passa? Que totes aquestes eines digitals, la gent tendeix a dir, jo tinc el meu mòbil a casa, m'ho puc fer tot jo sol o sola. Creen una certa sensació de facilitat, no? De que és que són 5 minuts, és que realment penjar una història és que són 2 minuts. Correcte. Llavors, nosaltres com a professionals i com a especialistes en el sector pensem que aquestes coses, a base de la senzillesa que poden aparentar tenir, si realment esperes uns certs resultats, ho has de treballar una miqueta més, o bastant més, depèn de lo que esperes. Sí, total. És com cuinar. Jo cuino. Bé o malament és una altra cosa. Això mateix. Jo cuino i hi ha una gran diferència entre tocar el tema del màrqueting bé i tocar el tema del màrqueting, no? Per tant, avui sí que voldríem recalcar el tema d'errors molt comuns que ens hem trobat per experiència pròpia dels nostres clientes i repassar-los una miqueteta. Nosaltres sí que ens volem decantar per la idea de que ens sembla perfectíssim que us ho vulgueu fer vosaltres, però sempre amb una formació darrere, a poder ser, oi? O amb algun professional que te recolzi, que te digui certes pautes a fer. Sí, jo diria formació, però inclús un compromís darrere. O sigui, és una responsabilitat de més que si decideixes agafar-la, agafo aquesta responsabilitat, has de ser... I has de saber que des de bon principi has de dedicar temps, formació i un cert esforç, que no serà fàcil, perquè tot això que fas, tota aquesta feina que decideixes d'assumir-la, n'ha de tenir uns resultats. No farem les coses per fer-les. Correcte. Aquí els dos objectius principals serien no perdre temps i aconseguir resultats, ja siguin transaccions, trucades, el que sigui. Per tota aquesta gent que decideixen de seguir fent ells aquesta feina, d'agafar el rol del community manager de la seva empresa, en aquest programa el que hem decidit és donar unes quantes pautes i volem començar pels errors més comuns que es produeixen quan una persona se tira en aquest món de la digitalització amb la idea que tot és fàcil. Llavors, un dels errors que nosaltres de la cartera nostra de clients que tenim i hem detectat que està passant molt sovint, per no dir un 99%, és el fet de no ser constant. O sigui, es decideixen i tenen una setmana molt bona, que generen molt contingut i estan molt inspirats i aquella setmana estan bombardejant efectivament les seues xarxes socials. La setmana següent deuen tindre un imprevist o els deuen sortir certes coses, llavors desapareixen, efectivament desapareixen del món digital, de les plataformes que fins a aquell moment les han treballat a tope. Això no agrada. La gent generalment som rutinaris, som constants
i si ens acostumem amb un ritme o amb unes idees que les tenim incorporades a la nostra vida, ens agrada seguir-les veient. Per tant, el consumidor, aquest fet de màgia, avui soc, avui no hi soc, com a que descol·loque i no agrada. Correcte, no agrada. A més, la gent se n'olvida de tu, si no els estàs recordant constantment que ei, estic aquí, se n'olvida. I no sols en el tema de les xarxes socials, sinó que es pot aplicar a la web. Si tu tens un ritme de cada primer dilluns del mes, ja no són novetats, mantindre'l. Si tu tens un ritme, per exemple, de canviar l'aparador amb un punt de venda físic una vegada al mes, segueixo fent. Sí, perquè ara és el que als programes anteriors ho estàvem comentant, de que la figura de l'empresari del dia d'avui és un empresari híbrid i que no se n'ha d'oblidar. O sigui, no pots cuidar el vessant del món digital i oblidar-te del físic. O sigui, s'han d'anar cuidant els dos amb certa sintonia. Llavors, per tot això, nosaltres us comentem els errors, però també voldríem donar-vos algunes eines. El tema de ser constant, sempre hem dit, és millor qualitat que no quantitat. Per tant, per seguir un ritme que al consumidor vostre li agradi i s'acostumi, sobretot que agafi el costum, el que heu de fer és fer una programació. Hi ha moltes plataformes que us poden ajudar, o inclús un calendari vostre, boli i paper, i anar apuntant. Aquest dia publico el pastís de fruits del bosc, el següent dia publico la coca de recapte, el que sigui, m'estic inventant coses, però és que tindre una idea del contingut que tindràs per un mes sencer, per exemple, un mes a la vista, i anar seguint, evidentment, hores, dies que estàs acostumant al públic a fer les publicacions. Seguim amb un error molt comú, aquest és el segon, i és no revisar les publicacions. I sempre tingueu en ment que no sols parlem de xarxes socials, sinó també de pàgina web, de cartelleria amb un punt de venda físic, etc. Què passi? Al no revisar-se les publicacions, trobem errors gramaticals, de sintaxis, ortogràfics, que primer donen molt mala imatge, baixen el que és la qualitat del contingut i donen una sensació de molt poca professionalitat. Llavors... Genera molta desconfiança. Ahí estamos. Clar, si tu veus, ostres, m'han ficat a ver sin H, doncs dius... Xirrie, no? Sí. I llavors, com ho solucionem? Bé, tornem al mateix, programant el contingut amb temps d'antelació. I sobretot, si teniu l'oportunitat d'ensenyar-li a un altre membre de l'equip, sempre 4 ulls veuran més que 2. Així que no us talleu i diu, ei, me pots revisar? I encara així, a nosaltres ens ha passat ei, me pots revisar això? I encara hi ha errors. Sí. Però sí que és veritat que reduïm aquestes possibilitats. Correcte. I sobretot, quan pengem, per exemple, els stories, és un contingut efímer, encara que sigui un contingut efímer, s'ha de mirar, és a dir, no per dir, dura 24 hores, m'és igual, no? M'és igual, no. Bueno, dura 24 hores o si no destaque, que encara és pitjor. Si depèn de quin contingut has publicat i el fiques a destacados, pot anar bastant en contra. Què n'han vist de casos? Hemos visto todo. Bueno, tothom ho ha vist. Doncs, vale, un altre... Seguim amb el pròxim error. L'eina, si us fixeu, amb tots els errors que us hem plantejat fins ara, l'eina és la mateixa, planificació en general, que hi ha diferents maneres digitals o manuals de fer la planificació, això ho decidiu al que us vingui més de gust. Què més? El que hem recalcat també al principi del programa, quantitat abans de qualitat. O sigui, no us penseu que si publiqueu més teniu més ventes o més seguidors. La gent se'n cansa i a part el que volen és contingut de qualitat, que no sé jo, però últimament tinc la sensació que hi ha moltíssima cosa i molt poques vegades te pares realment a llegir el que hi ha a les publicacions, perquè és que a vegades és más de lo mismo. Sempre és el mateix. Sempre és el mateix. Com podem solucionar el tema de publicar un contingut de qualitat abans de publicar molta cosa? Primer que tot,
tu has de fer un estudi de saber el que al teu públic li agrada, perquè pots dedicar-te a publicar recepta quan realment al teu públic li agrada una altra cosa, explicar els ingredients de no sé què, de qualsevol altra cosa, no sé, ara no em ve. Però llavors hi ha estadístiques que te poden traduir en llenguatge, o sigui, te poden traduir els gustos dels teus clients. És que no em sortien les paraules ara. Llavors, utilitza aquestes eines i planifica bé el contingut i fes un contingut de qualitat escoltant el que els teus clients te demanen. Ara ho has dit, escoltar la comunitat. És que si no és que no té sentit el que fem. Si publiquem el que a nosaltres ens agrada, perquè sempre ho hem dit, és que no ets tu el comprador, és que t'has de posar a la pell del teu consumidor, del teu client. Llavors, si no l'entens, és difícil d'entendre el que vol. Continuem amb un altre punt que nosaltres sempre destaquem i és un error molt comú, i és que la gent és a xarxes però no hi està. I a què ens referim quan volem dir això? La gent, tothom, o quasi bé tothom, té un perfil professional. Hi ha molts problemes, o bé és el tema de la constància, i apareixen i de sobte desapareixen, publiquen una vegada al mes, de sobte apareixen amb posts personals, que dius tu no toque, o simplement s'obren el compte, no tenen el perfil optimitzat, no tenen dades de contacte, les tenen incorrectes, igual que amb el tema de la targeta del Google My Business, no? Que de sobte l'horari no està ben actualitzat, o el Sobretot ara amb el tema del Covid, que ha anat canviant, exacte, les restriccions, toques de queda, aforaments, el que sigui, i és que la gent, és que no hi penseu, però és que mirem molt, o sigui, quan que sí, al teu poble o a la teva ciutat no ho mires tant, però home, si viatges o te venen gent de fora és que és molt important l'horari que estigui actualitzat. I sobretot una cosa que ens hem trobat bastant sovint és que sí, tothom té la seva pàgina web, però la té superdesfasada, del 2014 no fa canvis. Ja sabeu que una pàgina web s'ha d'anar canviant cada 2-3 anys, perquè es queda molt antiga. Per tant, sí que, quan veieu que es queda desfasada, contracteu un canvi d'imatge. O un professional, freelance, o el que sigui, i dir, bueno, mira, toque i inverteixo i faig això. Una altra qüestió és el tema de l'atenció al client. Sí, estem a xarxes socials, però després deixem missatges en visto o ni els obrim. I això és molt important. És com si algú t'entra a la botiga, te diu bon dia i tu passes. Home, està feo, no? És exactament el mateix. No costa res perquè al cap i a la fi és un client potencial i pots perdre una venda. Sí, una o més, perquè no ens oblidem que realment el boca a boca funciona. Sí, totalment. I un client insatisfet te pot anar molt en contra. I tant. Com podem solucionar el tema d'estar presents a xarxes socials? Tornem a lo mateix. Planificant, programant, o sigui, automatitzant el contingut, i per últim, marcar uns horaris d'atenció al client, cosa que us ajudarà molt. No per ser les xarxes socials obertes 24/7, heu d'estar vosaltres pendents del mòbil, no? Simplement és marcar-vos unes hores al dia i dir, mira, jo al matí de 9 a 10 que estic esmorzant, me miro els missatges. Correcte. O a la nit, m'és igual. I sí que és veritat que a l'hora d'atendre els clients se veurà molt els resultats de si passes o no passes, al cap i a la fi. Instagram, Facebook, recordem que són xarxes socials i el que vol és interacció amb els seus usuaris, així que Instagram sempre t'ho valorarà positivament. Això, que no es malinterpreti, interactuar i contestar els missatges no vol dir que si un client t'envia un missatge a les 12 de la nit, en 5 minuts li has de contestar. No. Si tu tens uns horaris marcats, els has de respectar perquè al fi i al cap també educaràs d'una certa manera el consumidor de que el teu horari és aquest i s'haurà d'adaptar. El mateix que en una botiga física no et picaran la porta a les 12 de la nit. Però sí que hi has de ser constant, no has de deixar passar una setmana per contestar, això sí. No? Sí, és molt important. I seguim. Un punt que per mi és un dels més importants és no diversificar. Per exemple, invertir tot el teu temps i els teus diners en una única plataforma, sense saber si el teu públic realment està en aquella plataforma. Quan parlem de plataformes estem dient Twitter, LinkedIn, Facebook, Instagram, TikTok. No sé si me deixo alguna, Clubhouse encara... Bueno, Clubhouse ja no hi és. I sobretot també en el tema de
Hi ha altres eines de màrqueting digital, com pot ser el tema de l'email marketing, el tema de newsletters, de correus i demés, que és algo que la gent s'acostuma a oblidar i, ostres, si tens una base de dades important, per què no fer-ho? Realment està demostrat que a nivell de transaccions donen molt bon resultat. Correcte. Llavors sí que és veritat de dir, no, sempre me quedo a Instagram. Bueno, i no mos oblidem també de que hem de diversificar també el que és la papereria, no? La publicitat en paper, perquè vull dir, ha quedat com una eina bastant apartada i realment hi ha gent que continua utilitzant targetes, continua utilitzant flyers i si tens una targeta desfasada de l'any 1900, home, actualitza-la i fes una targeta bonica, fes un flyer, vés-te'n actualitzant. Com has de solucionar aquest tema d'estar al dia, diguéssim, amb les actualitats i diversificar contínuament, saber on està el teu públic? També és molt important fer un estudi de la teva competència, del teu sector, de la competència directa i indirecta, no? Quan ho feu? Costa fer-ho, però jo crec que s'ha de fer perquè us dona, com dèiem abans, us dona bastanta informació sobre la planificació futura vostra de les accions de venda. Sí, a més està molt bé perquè si tu saps que aquella competència directa o indirecta té el mateix públic que tu i ella ha fet una acció X i no li ha funcionat, per què l'has de fer tu, no? Ja te fan la prova els demés. Això és tan fàcil com fixar-se en un gran, com podria ser, si ets del món de la roba, fixar-se en un Zara o en un grup Inditex i veure com fan les coses. Ostres, té un equip brutal de màrqueting darrere aquesta gent que fan les coses per X raons darrere i llavors dius, ostres, si ja m'ho ha fet aquesta gent, per què ho he de perdre els diners, provar una cosa que no ha funcionat. Aprendre dels errors. Correcte. I anem per l'últim? Vinga, anem per l'últim. L'últim i el més important, i nos assombrem cada vegada que ens passa, perquè ens ho trobem moltes vegades, i és que la gent no té definida el que és el seu client ideal. Bueno, podríem dir que un 90% dels clients que ens arriben... Bueno, sí. O si ho tenen definit mal. Sí. Llavors... O potser tenen una bona cartera de clients, perquè també ens hi hem trobat moltes vegades, perquè les coses han anat bé, han fet bé el que han fet fins ara, però clar, no ens oblidem que estem vivint una època de canvis i la gent està canviant. Llavors, estan treballant i tenen una cartera guapa de clients, el que passa que no troben el públic que ells voldrien treballar entre els seus clients. Llavors dius, home, és que no ho tens clar, tampoc. Clar, hem de diferenciar el tema del públic, diguéssim, objectiu, el públic ideal o target, i després el buyer persona, no? El públic objectiu és realment el que tens, el que et compra, val? Diguéssim que és tot lo general, el que tens és la realitat. El públic ideal o target és a qui vols dirigir-te. I per rematar està el buyer persona, que és com un exemple, és com l'hermano listo del públic ideal o target. A què me refereixo? Això és un exercici molt bo i que sempre aconsellem és definir el teu buyer persona, val? Que de fet tenim una entrada al blog, que ho explica molt bé com se fa aquest exercici. És tan fàcil com agafar, inventar-se un personatge i dir, doncs mira, el meu públic ideal és Ariadna, de X anys. Deixem-ho amb el George Clooney. George Clooney. És que ho han fet. El nostre client ideal és el George Clooney. Ara m'ha vingut. Dic, vale. George Clooney, X anys, no sé quants anys té, però ficar-li, o sigui, inventar-te una persona, però tan ben definida que diguis, ostres, és que jo vull que el pròxim client que m'entri per la porta o que me truqui sigui aquest, no? I no sols aspectes físics o geogràfics, sinó els seus interessos. És el que us anava a dir, que si és un Robert De Niro no passa res, o si és un Brad Pitt. Sí, però vull dir, és el teu ideal total de client, no? Correcte. Amb qui viu, la seva classe econòmica, els seus interessos, els seus hobbies. En quines plataformes, xarxes socials, està més acostumat a ser, per on compra, online, offline, on va passar els caps de setmana, i tot això s'ha de definir. I a partir d'aquí us ajudarà molt amb el tema, sobretot, de segmentar a l'hora de fer campanyes publicitàries. Correcte, sí. Així que,
superbon exercici, val? Perquè és molt important a l'hora de la creació de contingut, per saber si li pot interessar o no aquest tipus de contingut. Sí, al nostre blog trobareu més informació de com fer-ho i realment us animem a fer-ho perquè si qualsevol acció de venda la comenceu pensant en el vostre George Clooney, jo crec que us ajudarà a segmentar bastant més i anar directament al públic que us interessa. Total. No perdre el temps. Total. Bé, fins aquí ja hem repassat el que serien els errors més comuns. Esperem, de veritat, amb tota la sinceritat, que us funcioni molt bé i que ho apliqueu, de veritat, perquè notareu canvis. I ara ja passem a lo que és ja el salseo, ja. Deixem una mica a la classe la teoria, no? Sí. Jo, Ari, te volia comentar una cosa, que ja li he dit abans de començar el programa, que me sembla que no ho saps, però ha tingut molt revuelo. Ah, sí? No sé si ho hauràs vist a la tele, hi ha un anunci que surt l'Aitana d'OT, saps qui és, la del flequillito? He vist l'Aitana, sí, bueno, hi ha aquella veu tan peculiar, sí, però... Doncs ha fet un anunci amb McDonald's. Ah, i ha tret un menú, el menú menú Aitana. És veritat, sí. Vale. Què ha passat? Que sabeu que aquesta xiqueta és celíaca. Ah! Correcte. Llavors, clar, ha sorgit la polèmica aquesta de tia, ets celíaca i acabes de treure un menú a McDonald's. Ella s'ha excusat de que no ho sabia abans de... No. Abans de cobrar la campanya. I és molt interessant perquè, si no m'equivoco, McDonald's té algun producte celíac, no? No t'ho sabria dir, fa molts dies que no passo per allà. És que jo tampoc acostumo a anar. Ho hauríem de mirar, segur que per internet ho veuríem. Segur, però trobo que seria molt bona oportunitat per McDonald's per canviar la campanya a últim moment i dir ostres, és celíaca, però és que jo d'això me puc aprofitar i treure un menú celíac amb la imatge d'Aitana. I no ho ha fet així, o sigui, ha continuat... És que jo me quedo parada. Amb aquest nivell i l'equipasso que deuen tenir al darrere, un detall com aquest que se'l deixen escapar. És molt heavy, és molt heavy. És boníssim. I de fet estan sortint un munt de memes, hi ha un que surt l'altre xiquet de la Maya d'OT, que surt el doner kebab, menú doner kebab, bueno, un cachondeo. Vamos, és meravellós. S'ha posat de moda. És meravellós. Los OTs van a fast foods. Sí, bueno, ja, per l'edat. No, los celíacos OTs van a... Sí, total, però veieu, tornem amb el tema de segmentar el target i de fer les accions pensant en el teu públic, no? Aitana, quin públic té? Adolescents. Correcte. Que són els que van a comprar a McDonald's, al conseller McDonald's. Bueno, aquesta idea va ser bona, però se van deixar un detall molt important. És curiós, no? Com a curiositat està guai i la setmana passada sé que va haver molt rebombori d'això. Però és veritat que l'he vist però no hi he prestat atenció. Doncs mira, ara ja saps per què... Quines més actualitats, Anna? Va. Més actualitats. Tenim una cosa que m'ha semblat molt curiosa, encara que ho trobo molt perillós, i és que Amazon ha tret una nova funcionalitat, un nou servei, que realment ja el va treure el 2018, però ha arribat a Espanya, perquè ja sabeu que a Espanya som els últims amb això. Mos acollim, però tardem, món de pair bé. Sí, perquè són bastant reacis, no?, amb aquestes idees més digitals, però ha tret un nou servei que es diu Amazon Prime Wardrobe i en què consisteix? Bé, tu pagaràs una tarifa mensual o anual, encara no s'ha especificat gaire bé, que te permetrà rebre peces a casa teva sense pagar enviaments, poder-te-les provar i tornar les que no te quedes. A cost zero. És un lo quiero by Amazon. Sí, más o menos, però no pagues res. No pagues res i tampoc no tens assessorament. No, clar, no, és sol per provar-te. El que passa és que això... Bueno, no sé com anirà. Jo no sóc massa adepte d'aquestes coses, no... Jo no ho sé, jo és que no... Sin más. El detall, el petit detall, la lletra petita de no pagues nada... Claro, això llama molt l'atenció, no? Bueno, però perquè veieu, no, el que parlem abans del canvi aquest que han fet no són les empreses sinó els consumidors. Correcte. De tal punt que ha arribat a treure un servei així, de facilitat tant a l'usuari de dir... Bueno, ha fet ja canvi al darrere d'això, o sigui, d'Amazon Prime Wardrobe, hi ha petites empreses, petites i grans empreses. Aquest cost l'assumeix algú. Ja, està clar, està clar. És curiós, no deixa de ser curiós, no? Ja veurem com funciona, perquè ja t'he dit que porta 3 anys de vida això
i ha arribat a Espanya. Si ha tardat tant en arribar a Espanya és perquè saben que el públic espanyol és més punyetero en aquest aspecte. Ja. Bé, te Què dono més? una altra novetat? Vinga, va. Vinga. Facebook llança un nou pack d'eines per tal de facilitar la comunicació B2B. Ah, O sigui, molt bé. entre empresa i empresa. I està enfocat molt en pimes. Pimes, I està correcte. molt Ah, bé. doncs molt bé, I molt parlem bé. del grup Facebook, que ja sabeu que inclou WhatsApp, Instagram, o sigui que és una molt bona opció. Ho trobo molt bé. Perquè ja sabeu que cada vegada hi ha moltes més empreses, sobretot a Instagram, no? Sí, i sempre ho hem dit, que el que faltaven molt eren els majoristes i les empreses grans al d'això, doncs molt bé. Ho trobo molt bona eina. S'està ficant les piles. També volia aclarir que Facebook té unes eines infinites per a empreses que, o sigui, jo només sé ni la meitat. Correcte. Però hi ha un munt d'eines que sempre estaria bé xafardejar. Bueno, és que el Facebook, d'una certa manera, ha caigut en Bueno, plan B sí. o ja no hi és, no està present. És Com a que xarxa social, no. No. És com... ha de ser-hi, però ha de no ser-hi. l'utilitzo. És com un cajón desastre de totes les eines de xarxes socials. I està allí, que ha de ser, però no s'utilitza com s'hauria d'utilitzar al cap i a la fi una xarxa social. Sí, i me dona la sensació que el que realment és que el que el volen aprofitar més és de cara a les empreses. Sí, total. Tal com... Però jo ho trobo bé, Total. Ho Sí, trobo molt bé. ja està bé, ja està bé. I última és WhatsApp Pay, que ja es porta parlant molt d'aquest tema, i és que aviat podrem pagar a través de WhatsApp. Molt bé. Com ho fem amb un Bizum o un Verse. Que hi haurà costos? Jo crec que no ho ficaran costos, perquè si no ja ho fas amb Bizum, que és gratuït. Correcte. No? Suposo que Bueno, per aquesta depèn. competència deslleial ja hauran dit no fiquem costos i ja està. Doncs ho trobo molt bé. Molt interessant sobretot perquè tingueu WhatsApp Business per poder fer pagos a través de Sí, WhatsApp. les empreses, les que no teniu, ja hauríeu de fer un pensament i incorporar-ho també, perquè és molt necessari. Però tothom té Bizum, No, però WhatsApp, en canvi, si ho té ma mare, ho té tothom. La mare de l'Anna algun dia la invitarem, perquè ha sortit tantes vegades a la conversa que hauria d'estar sentada allà. Mama, no veas esto. Pues bueno. Sí, ja hauríem repassat totes les novetats. Sí? Potser ja donem fi a lo que és el primer capítol, que crec que hi ha hagut bastanta xitxa. Sí. A veure si us ha agradat. Esperem algun feedback vostre. Sempre. I com hem dit al principi, hem estrenat nova temporada de Cafè Digital amb les nostres novetats del món aquest nou i digitalitzat. I us esperem cada 15 dies aquí sentades en aquest meravellós sofà. Proporcionat per la Mar de Nicanor. Per la Mar de Nicanor i amb l'ajuda de la Mariví i del Pol. Sempre. I no res. Ens veiem al pròxim capítol. Adeu. Adeu.